de Cans tenemos una peluquería cada 5 metros, que eso es una maravilla, y puedo adelantar una noticia que la UNESCO ha declarado Vila de Cans Patrimonio de la Humanidad porque es la ciudad mejor peinada del mundo. Vila de Cans como pueblo conquistador, la verdad es que empezó muy bien, muy fuerte, a tope, conquistando hace muchos años nada más y nada menos que Dinamarca. Ahí en la bandera podéis ver un trozo. Ah, sí. Camarero, camarero. Sí. Camarero, camarero. Sí. ¿Dónde está mi paraguas y mi sombrero? ¿Dónde? No, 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 no. ¿Dónde no? ¿Cuál paraguas y cuál sombrero? Camarero, camarero. La veritat és que ha estat una experiència molt enriquidora, no? Podríem dir. Sí. Per nosaltres és el nostre primer pregó de la nostra vida i no sé si serà l'últim perquè ens ha agradat molt aquesta història. Ha estat molt xulo, molt emocionant, la gent ha participat i no sé, jo us desitjo una gran festa major a Viladecans. Jo no sé si hi ha a Viladecans festes d'hivern com a altres propes, però si hi ha festes d'hivern venim a fer el pregó i cada mes podríem venir a fer un pregó aquí, jo crec. Sí, si voleu cada any i si no cada mes, escolta, estaria bé, no? Sí, i si no venimos ja, jo us desitjo un bon Nadal. La festa major ha començat amb una persona de Viladecans, amb l'Armand Jaume, que és membre dels especialistes secundaris, amb els seus companys, fent aquest pregó que ha estat tan divertit, i amb la tradicional també ball del patatuf amb el mamut, amb el vilamut a la ciutat. Jo crec que és un inici de festa major que ens ha aguantat molt bé el temps, que el programa porta moltíssimes activitats de tot tipus. Aquest any hem canviat el lloc per circumstàncies de les obres que s'estan produint al Parc de la Torre Roja, però jo crec que tindrem un bon escenari, un bon espai on fer-lo, i a més, tot més junt, crec que donarà molt de sí.